Bueno, molt bé, pues la consideració prèvia que hem de fer quan pensem en aquest exercici és en funció de l'enunciat que ens diu la suma de les diagonals tal i la diferència és de qual. Val. Idò, mireu una cosa curiosa. Ara faré un full. Val, i vos explicaré això. La suma diu que són 142 i la diferència 38. Suma 142, diferència 38. Val? Si jo agafo la suma, ara ho faré en colors perquè ho vegeu més clar, la diferència la faré verda i la suma la faré morada, vale? La faré violeta. Si jo faig la suma en violeta de 142, que és tot aquest tros d'aquí, la suma li direm AB, per exemple. AB. Això és un 142. I li restam la diferència, que és de color verd, val? Que li diré AC, per exemple, i la posaré a partir de... Ei, que són 38. 38. Fins aquí. Això serà C. Val? Val? Això és el total de la suma i això és la diferència. Si li restam a la suma la diferència, aquest bocinat d'aquí, ara el dividiré en dues parts iguals fent una mitja triu. D'acord? Farem una mitja triu. Una media triu. Que serà això d'aquí. I aquesta media triu me divideix aquest bocinat que me quedava de la resta, va? En dues parts iguals. Va? Sí? Va. Llavors, fixeu-vos. Des d'aquest punt X que acabo de trobar, puc definir que aquesta és una diagonal, la diagonal més curta d'un rombe, i tot això d'aquí és la diagonal més llarga. Diagonal més llarga, major, no? Diguem. Li direm D majúscula en aquesta i D minúscula en aquesta perquè és més curta. Ara fixeu-vos, com he arribat a aquesta conclusió? Fixeu-vos que havíem dit que la suma de les dues diagonals és 142. Si això és així, s'acompleix perquè la diagonal llarga més la diagonal curta és AB, que era 142. Val? I si ara resulta que jo a la diferència és AC, val? Si com que aquest bocí i aquest bocí són iguals i he decidit que aquest era curt, si a la dia en el total, a veure, fixeu-vos, va? Si aquesta i aquesta són iguales, va? Si a la diagonal li llet, si a la diagonal llarga li llet la diagonal curta, que seria aquest bocinat d'aquí, el que me queda és el de color verd, que és la diferència. Ho veus? La diagonal curta fa aquesta mida. Si a la diagonal llarga li llevam aquesta mida, que és la curta, la diferència és AC. Per tant, s'acompleix. Aquesta és la manera de definir quina és la mida de cada una de les diagonals. I ara que ja la tenc, l'únic que heu de fer és agafar una diagonal, per exemple, la curta, val? La dibuixarem aquí, la dibuixaré en el meu full, sobre una recta qualsevol, val? A partir d'aquí dic, vale, doncs la meva diagonal més curta, que l'he agafada la mida en el compàs, és això. Fem la mitja triu, perquè a sobre la mitja triu tindré situada l'altra diagonal, la més llarga, val? Que és aquesta,
Això serà la diagonal més llarga, però ara encara no la puc dibuixar, perquè primer l'he de dividir en dues parts iguals, fent una altra mediatriu. Per què? Pues per poder posar la meitat cap a una banda i la meitat cap a l'altra. Si aquesta diagonal tingués una mida exacta, jo ni ho he mirat, si tingués una mida exacta, podríem agafar aquesta mida, jo no sé si ara agafeu la regla i resulta que aquesta diagonal fa 120, doncs agafeu 60 cap a una banda i 60 cap a l'altra, d'acord? Però com que això no sol passar, doncs jo ja directament faig la mediatriu. I ara sí que tinc aquí, veus? Aquesta, aquest bocinat d'aquí fins aquí, d'aquí fins aquí, és mitja diagonal llarga, mitja D majúscula, d'acord? Per tant, ara sí, agafarem aquesta mida de la mitja diagonal més llarga. Ups, se m'ha mogut, un moment. Agafem aquesta mitja diagonal més llarga i des d'aquest punt central a on la mitja triomateava, ala, mira això, és increïble. Quina potra. Bueno, això no sol passar, però ara avui m'ha passat. ¿Vale? Llavors, aquest punt d'aquí serà 1, aquest, i aquest punt d'aquí serà 3, aquest serà 4, i aquest serà 2. I ara l'únic que hem de fer és repassar. Ho repassem un poc més fort perquè quedi més clar. Llavors, ja el tenim. Després, dibuixa un romboide en la veu C. Sabem que dos dels seus costats valen 75 i 60 mil·límetres i té un angle de 45. Que, primer de tot, què és un romboide? Pues un romboide és com un rombe, però que no té tots els costats iguals. Està com si l'estiràssim d'una banda. Llavors, què passa? Que les diagonals no se tallen així formant un angle recte, sinó que formen un altre angle. Bueno, què he d'aconseguir jo? Evidentment, aquests dos costats seran iguals. Per tant, aquests dos costats seran de 60, la mida més curta que me donen, i els altres dos seran de 75. I després resulta que té un angle de 45. Pues, per exemple, aquest angle d'aquí, que no és obtús, pues seria de 45 graus. D'acord? És senzillet aquest. Pues anem a dibuixar a partir de A, B, C, D. A partir d'un punt A dibuixem una recta de 75 i fem un angle de 45. A veure, és el més senzillet, no? Vinga. Una recta i un angle de 45. Així ja guanyem temps. Aquí tinc un angle de 45. I ara aquí baix posaré 75. 75. I ara l'únic que he de fer, que són paral·leles, no? Primer he de posar aquest 60 aquí, clar, si no, no puc fer la paral·lela per allà dalt. Em va situar aquest 60 d'aquí. 60. Aquí tindrem D. Aquí tindrem A. I ara sí, paral·leles. Paral·lela en aquesta base que passa per D. I paral·lela formant 45 que passa per B, que és aquest punt d'aquí. Ara simplement amb les repassant, és fort,